Sabeu qui és el Botó Màgic? El Botó Màgic som la companyia de contacontes inclusiva de la Fundació Espacim. Som la Dolors, la Mònica, la Mariona, l'Àgata, la Clara, el José, l'Andreu, la Roser, l'Andrea, el Bernat i jo, que sóc la Núria. Tots nosaltres treballem al taller de costura. I sabeu què fem servir per cosir? Fil i agulla! Feu servir bates a la vostra escola? Doncs les bates a vegades porten gomes, a vegades porten cremalleres i a vegades porten... Botons! Doncs el botó d'una bata va veure que allà treballàvem, escoltàvem música, xerràvem, pintàvem i a sobre, a final de mes, cobràvem, que va decidir caure de la bata i quedar-se a treballar amb nosaltres. I de dia, com que és màgic, també agafa el fil i l'agulla. Però sabeu què fa quan marxem a casa a descansar? Acosteu-vos, que us ho explicaré. Es llegeix tots els contes que troba per explicar-los a cau d'orella als infants mentre es dormen. Oi que és màgic? Pel proper Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, el 3 de desembre, us fem una proposta. Cantem tots junts la cançó del Botó Màgic en llengua de signes catalana? Per començar, us ensenyarem pas a pas com és la cançó en llengua de signes perquè la pugueu aprendre. Mariona, què podem fer per començar? Prepareu les mans. La cançó diu: entre bates, pitets, draps i davantals, entre, bates, cordem la bata, pitets, el nus al pitet, draps i davantals. Dorm el meu botó per poder somiar. Dorm el meu botó per poder somiar. I somiem ben gros. Lletres i paraules, enfilem l'agulla. Lletres i paraules, enfilem l'agulla. I viatgem amb el botó per contes i cançons. Viatgem amb el botó per contes, amb aquest signe així, i cançons, com si cantéssim. La tornada diu: botó, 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 on ets, botó, botó? Queda't aquí amb mi per somiar. Botó, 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 on ets, botó, botó? Queda't aquí amb mi per somiar. Botó, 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 on ets, botó, botó? Cau, llisca i zum. Botó, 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 on ets, botó, botó? Cau, llisca, zum. Cau, llisca i zum. Girafes, ratolins, dracs i lleons. Girafes, fem la forma de la girafa i la base. Ratolins, la forma del ratolí, a veure com es mou ràpid. Dracs, hem de posar cara de drac ferotge, dracs i lleons. Es volen divertir en companyia del botó. Es volen divertir en companyia del botó. I ara la cançó baixa de to i fem tots. Si el deses a la caixa, fins una altra estona. Si el deses a la caixa, fins una altra estona. Ell et dirà adéu, a reveure i bona nit. Assenyalem el botó, com si ens l'imaginéssim, ell et dirà adéu, a reveure i bona nit. Ell et dirà adiós, hasta luego i bona nit. Ell et dirà adiós, hasta luego i bona nit. I ja tornem a cantar tots junts la tornada. Botó, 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 on ets, botó, botó? Queda't aquí amb mi per somiar. I recordeu somiar molt gros, molt gros, molt gros. Botó, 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 on ets, botó, botó? Cau, llisca i zum. Cau, llisca i zum. I un últim molt lent, molt lent, molt lent. Cau, llisca i ben gros, ben gros, ben gros. Zum!